Cada any la plaça de Sant Pere és escenari d'un peculiar combat entre dos bàndols enfrontats, els liberals de vermell i els carlins de blau, en la denominada Guerra de la Farina organitzada per la Bauma dels Encantats. Aquest duel, introduït als anys 80 amb la recuperació del Carnestoltes a la capital del Berguedà, ha relat amb força al cap dels anys i ja és un dels espectacles únics del Carnaval de Berga. La lluita recorda les guerres civils que la segona meitat del segle XIX van enfrontar al Berguedà els carlins, defensors dels furs i d'una concepció tradicional de la societat, amb els liberals que propugnaven una renovació de la manera de veure el món. Durant uns quants anys, la guerra del Carnestoltes es feia efectivament amb farina, però actualment, i per evitar problemes entre les persones celíaques i per no malbaratar un aliment tan necessari com el blat, es fa servir una barreja de serradures embolcallades en paper fabricades per l'Associació Prodisminuïts Psíquics del Berguedà, Taller Coloma. Enguany 300 persones van participar d'aquest duel entre carlins i liberals que té algunes regles bàsiques. La principal, passar-s'ho bé, tot i que també es vol respectar els fets històrics que es volen representar i per això la Guerra de la Farina acaba amb la captura dels generals carlins i la proclama de victòria dels liberals amb el discurs del general Espartero des de l'Ajuntament. Al final del combat, una foto de família dels dos exèrcits i un vermut de germanor clouen aquest espectacle en el que cada any prenen part nous i vells soldats de tots dos bàndols i a la que suma més gent i més participants en la denominada Creu Verda, que s'encarrega de guarir els ferits a base de barreja.